Bé, avui ha estat estorn d'Hugo Gómez i molt pret serà d'Héctor Juste, el migcampista, clau pel Mallorca durant el final de la temporada passada. Ha firmat per 3 temporades. Ho ha confirmat avui migdia també Miquel Àngel Nadal. Ya está todo solventado, o sea que Juste es jugador ya del Mallorca, la falta de la presentación.